A tope els dos. Vale. Primera. Agafa el volant. Aixeca una mica l'embrague. La primera vegada que puja el cotxe. Aguanta. Vale. Notes que vibra? Yes. Freno fora. Sense por. Oi que el cotxe ja es belluga? Sí. Deixa el freno. Sí. Vale, tornem. Vale. Freno embrague. Vale. Engega. Vale, carinyo, agafa el volant. Fes exactament el que et dic, ¿vale? Vale. Independientemente de lo que pienses, creas Vale. o sientas. Vale. Tu simplement el que et dic. Yes. Aixeca una mica l'embrague fins que vibri, però no tremoli. Vale, i ara el peu de l'embrague quiet, ¿vale? Sí. Freno fora. Vale, anem girant cap aquí a l'esquerra. No toquis res més, Freno fora del tot. Vale. Perfecte. Que no és tan difícil. No. Aguanta. Primera cosa que hem descobert. Sí. El cotxe es mou només amb l'embrague. Yes. Sí? Sí. No és necessari donar gas perquè el cotxe es mogui. I pot ser que estiguis pensant, això és només perquè anem en baixada. Agafa el volant sense por, girem cap a l'esquerra, senyalitza l'esquerra avall, saps com es fa? La palanca avall. Vinga, per fora el volant, Per fora. Aixeca una mica l'embrague. Vale, aguanta. Oi que no estem donant gas? No. I ara anem en pujada, veritat? Sí. I està el cotxe movent-se, veritat?